Nosaltres entenem que aquestes eleccions i aquesta campanya electoral s'ha polaritzat absolutament a nivell de televisions estatals i per tant s'ha reduït a nivell electoral les ofertes a 4, excloent els partits d'obediència i de les Illes Balears, és a dir, el PI i més, que teníem una dificultat molt grossa i afegida per aquest silenci televisiu on ens trobàvem. Aleshores, evidentment, hi ha una desigualtat en la lluita i en poder explicar i fer arribar les nostres propostes electorals. Nosaltres érem conscients d'aquesta dificultat i per això per juliol vam fer una aposta estratègica de fer una llista de país a la qual hi hauria de donar suport més i el PI i on haurien d'entrar en joc les entitats cíviques per intentar aconseguir una veu pròpia només d'obediència a les Illes Balears en el Congrés dels Diputats. Més no va compartir aquesta opció estratègica i això ens va obligar a concórrer unes eleccions amb un partit jove, amb un partit que acabava de concórrer les seves primeres eleccions i evidentment això va provocar que ens faltés temps i que un objectiu que només podien tenir aquest objectiu, que era un objectiu molt ambiciós, que era aconseguir el diputat en el Congrés, ens ha quedat fora i no ho hem assolit i simplement constatam que estem en camí, que estem fent feina, que estem consolidant una estructura, que estan consolidant un discurs, que estan consolidant un projecte, però que necessitem més temps per poder encarar amb una certa garantia un objectiu per nosaltres ambiciós com seria entrar en el Congrés dels Diputats.